Les càmeres de trànsit, doncs, efectivament, són per controlar el trànsit i només per això, i evidentment que hi ha una llei de protecció de dades i està doncs, perfectament previst quin és l'ús i l'únic ús que es pot destinar a aquestes càmeres. Encara no estan en funcionament, estan en instal·lació però encara no estan en funcionament. En quant a la carpa de la plantera, avui ho he tingut a les mans, demà segurament se us farà arribar, i prenc nota dels pregs que feia en Xavier Marcos respecte dels accessos al passeig pel tema dels mercats i també, òbviament, i com no, el que em fa la Pepa, és cert el que ha comentat, aquí hi ha el president de l'associació de Mas Florit, dir-li que en aquestes properes eleccions al Parlament de Catalunya els veïns de Mas Florit han d'anar a votar a l'escola de Cala Guidó i per tant, doncs, com que crec que és una qüestió bàsica pel funcionament de la democràcia, a vostè com a president i em faci tota aquella publicitat que pugui en el barri, nosaltres assumint el prec de la Pepa farem també des dels mitjans de comunicació municipals i segurament doncs, mitjançant carta comunicarem a tots els censats que hi ha hagut un canvi de taula en aquest sentit. Finalment, dir que sí que Teleblanes per internet posarem també l'anunci, no pateixis. El tema de la publicitat que deia en Josep Marigó en quant a la televisió, els ingressos de publicitat en els darrers anys a la tele han estat sempre negatius, és a dir, no hi ha hagut, no en aquests últims 4, sinó històricament, no hi ha hagut un concepte de publicitat que sigui extrapolable a aquest nou pressupost. Hi ha molta feina per fer amb el tema d'aquesta televisió i el que sí que cal és que en el si del Consell de Mitjans se'n parli i es prenguin decisions. ¿Tú quieres algo? Señor Celestino Lillo. Xavier, ante todo te agradezco la paciencia tan corta que has tenido y explicaré. El jueves a las 6 de la tarde, en la visita que estábamos haciendo los regidores que quisieron asistir a la ciudad deportiva, me comentaste, ¿sería posible que pudieras reponer el tema de las bicicletas de la plaza detrás del ayuntamiento? Yo te comenté que estaba averiguando cuál eras. Tú me dijiste, hombre, que me sabe mal decirte en un pleno, pero bueno, parece ser que tu paciencia ha sido tan corta que yo evidentemente tampoco te he podido responder en 24 horas viendo un fin de semana. Sí que hice las gestiones delante de ti por teléfono y te dije que había una equivocación, que esos aparcamientos de bicicleta, algunos pensaban que era la típica batería que hay de aparcamiento de bicicleta y parece ser que no, que eran dos lañas que se ponen al lado de la puerta de la entrada del ayuntamiento por la parte de atrás, que uno decía que se las habían llevado y otros que no a la brigada. Lo primero que hice precisamente fue decírselo el mismo viernes al encargado de la brigada y en el momento que hubiera habido disponibilidad de tiempo se pondrían. Pero bueno, agradezco la sinceridad y la rapidez en que la has pedido. Referente a Montferrán, creo que ya te comenté cierta ocasión que había bueno, si no es por tu compañero Cubarsi, que me parece, o quizás Judith, que había habido unas incidencias. Yo mañana que me toca ir al área de la brigada, preguntaré al encargado que me diga qué es lo que está pasando y si hay alguna incidencia y puedo conseguir ponerme en contacto contigo, te la diré. Mañana mismo te lo miro. Gracias. Repreguntes? Senyora Conxita Baldú? Senyor Joan Salmerón? Val, en tot cas només tinc un minut i per tant serà difícil contestar-ho tot. Home, abans el que passava és que els plens estaven buits, precisament perquè potser no hi havia tanta crispació a la població i per això la gent no venia. Avui estan plens, ho haureu aconseguit durant els 4 anys, els plens, com aquell que diu, estan plens. Això és bo i és bo per la democràcia. En tot cas, estem molt preocupats pels treballadors, efectivament. Els treballadors de la casa doncs, ens preocupen. Haurem de veure quina proposta ens porteu de solució. Aviam, mira, el problema és que no tens confiança a la gent de la casa.
estudi de recollida d'escombraries, 30.000 euros, encarregat a fora, no va servir per res. Pla d'infraestructures esportives, es va retirar el mes passat, aquest mes no ha vingut, 18.000 euros. La gent de la casa treballa, té capacitat i no els hi feu ni punyetero caso. És com si no existissin. Algú està fallant, realment mireu-s'ho perquè algú està fallant. No podem seguir tirant els diners per la borda. Senyor Madigó. Sí, bé, em sap greu el que he escoltat. No hi he vist entusiasme, no hi he vist voluntat, no hi he vist ganes, no hi he vist veure les possibilitats, que les hem de generar nosaltres. Les hem de generar nosaltres. Si nosaltres som tan pessimistes com la gent normal del poble, perquè doncs, apaga i vámonos. Posem-li una mica de ganes a les coses, perquè anem repetint, molt de treball, ui, que cansat que estic. No el veig per enlloc el treball. Nosaltres no el veiem per enlloc el treball. Per tant, posem-hi de veritat una mica de visió, de treball, d'entusiasme. I escolteu, que en aquest viatge, des del primer dia, hi va haver-hi uns grups que us vam dir, estarem al costat per això, i vam anar donant confiança, fins que evidentment la confiança s'ha acabat. Al final he trobat el que deia l'interventor, i l'interventor deia exactament aquestes paraules. Els pressupostos estan fets sempre amb una estimació dels ingressos, i és veritat que avui, amb el que han manifestat els membres, hi ha dubtes més que raonables de que aquests ingressos no seran possibles. És a dir, en el debat que hi ha a la sessió, aquest projecte és inviable. En aquest sentit, pensa que el president també pot retirar el projecte del pressupost i anar per un altre camí. I a l'altre, senyor Madigó, treballem, i això ho demostren els 4 anys. Dit tot això, bona nit, sisplau. El ple fins ara ha estat molt correcte per part dels polítics i dels assistents. No vull que 2 senyors, senyora i senyor, vagin a enturbiar aquest bon clima que hi ha hagut. Se pot estar d'acord o no se pot estar d'acord amb el que es diu. Es pot acceptar o no es pot acceptar, però cadascú defensa el que realment creu. Dic que bona nit, el ple es dona per finalitzat, i si ara alguna persona del públic vol intervenir sobre temes, sisplau, un moment, que s'han intervingut en el ple, i prendré els noms de les persones que aixequin el braç. Si són temes repetitius, potser tampoc no els repetirem perquè potser ja s'ho hauran dit. Allà aquell senyor de UGT, dius, no me'n recordo, Josep Morales. Vostè, Rota. Senyor Carmona. Bueno, jo total volia fer un parell d'incisos i remarcar una mica la preocupació i neguit dels treballadors de la televisió de Blanes. Un incís era pel senyor Ramos, em sembla que es diu, ja ha marxat. Bueno, agrairia també que preguntés a veure si els grups polítics que estan representats aquí a Blanes, que han donat suport a la reforma laboral, fan pressions dintre seu per derogar-la, en vez de preguntar pels serveis mínims que han hagut a l'Ajuntament. La segona, jo vinc d'UGT, soc representant d'una federació, i a Lloret de Mar van tindre el ple que va vindre el senyor Carrepiso, secretari general d'Esquerra Republicana Comarques Gironines, i paraules textuals seves van dir que donarien suport en tot moment en qualsevol lluita obrera que promogués la UGT. Ho haig d'expressar públicament, lamentablement en el cas de Televisió de Blanes no ha sigut el cas. Fa 2 o 3 mesos vam tindre una reunió amb el senyor Puig, que vam acordar que ens trucaria i encara estem esperant la seva trucada. I si les paraules de la senyora Boldú haguessin sigut o la voluntat d'un inici aquest, poder no hauríem arribat a aquest límit perquè amb la majoria del ple ja estaria solucionat. Per altra banda, cert és que el 12 de gener del 2010 vam signar un acord
amb el senyor alcalde i el senyor Torrecilla, si no recordo molt malament. Si em permeteu, el llegiré, perquè penso que el ple de Blanes és l'expressió popular de Blanes i s'ha d'assabentar. Els temes a tractar deien que era el 12 de gener. Situació actual de Televisió de Blanes. S'han demanat 2 informes per conèixer quin pot ser el futur del consorci. A. Tècnic jurídic, possibilitat de crear un consorci amb un sol ens municipal demanat a la Generalitat. B. Econòmic, cost real canal digital. 2. Personal, que és el que a nosaltres realment ens preocupa fora d'aquestes voluntats polítiques de la televisió ha de seguir o no ha de seguir. Es demana què posaria en el pitjor dels casos, és a dir, que no quedés cap més alternativa que el tancament, com sembla que passarà. Per part de la representació sindical es demana que els treballadors puguin optar entre la recol·locació dins l'Ajuntament o la indemnització. L'indemnització que no sigui de 20 dies de sou per any d'antiguitat, sinó de 45 dies o una altra quantitat negociada. Per part de l'Ajuntament s'agafa els següents compromisos. Establir una mena de negociació amb els representants sindicals per A. Analitzar opcions reals de recol·locació. Esperem que es faci. Estudiar els imports d'indemnització en funció de les antiguitats i el número de dies per any treballat per cadascú dels treballadors. No es prendran decisions extintives sense portar-ho a aquesta mesa. Aquí, senyor Trias, em sap molt greu dir-li, s'ha pres una decisió i no s'ha comunicat al representant dels treballadors abans de prendre aquesta decisió. Es reafirma que l'interès prioritari és que es pogués continuar la televisió a través del consorci. I finalitza, s'acorda fer una nova reunió entre l'Ajuntament i la representació dels treballadors el dia, atenció, 26 de gener del 2010, a la 1, a alcaldia. Estem, si no recordo, 24 d'octubre. Nosaltres no dubtem de la bona voluntat de tothom. És cert que el senyor Trias ha fet una aposta des de fora, poder per un salvament, no ho negarem. Tampoc negarem les voluntats de tothom. Això sí, que cadascú es miri el seu melic, i la seva part de responsabilitat, perquè els treballadors no tenen culpa. Aquí, cadascú que es miri el seu melic. Moltes gràcies. Doncs molt bé, li contestaré, senyor Morales. És cert que vostè, el senyor Jaume Palomer, el senyor Quim Torrecillas i jo vam redactar això. D'això, l'únic que no s'ha complert és la de la reunió del 26 de gener, perquè a més ja ens van parlar que no ens reuniríem perquè les coses continuaven treballant. Ara, que veiem, i és que a més no sabem com anirà, perquè tampoc sabem què farà el nou govern en quant aquí, és quan hem dit parlarem amb els treballadors, parlarem amb vostès i intentarem complir el que li vam dir. Però fins ara, fora d'aquesta data, jo no m'acuso d'haver faltat amb res. Senyor Rota, sisplau.